Racons de Sant Fost. Benvinguts. Entitats amb entitats. Entrevistem a Sant Fost Batucada. Ens acompanyen aquesta tarda la Mari Carmen Argente i el Nil Planas, presidenta i secretari, respectivament, del Sant Fost Batucada. Molt bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Farem la primera pregunta, que és típica, tòpica i obligada. Quan i com neix Sant Fost? Bueno, no tenien un grup de batucada com tal al poble i vam pensar que nos agradaria. Era un grup d'amics que nos agradaven, teníem els mateixos anhelos, no? I tenien ganes de donar-li aquesta forma que fos real i van néixer pues, al 9 de gener, no? Del 2020. 2020, o sigui que ja... Sí, en el preàmbulo de la pandèmia. Acabeu de fer 5 anys. Aquest gener hem fet tot just 5 anys. El primer any va ser una mica complicat, perquè com deia Mari Carmen vam començar i tot just va venir Covid. Ho vam anar gestionant com vam poder, però vam intentar anar seguint endavant i bueno, fins a dia d'avui que hem fet 5 anys. Inclús assajaven per videoconferència i estaven allà donant-li a tot. Molt bé. Quan sou ara mateix? Ara mateix som... Entre 15 i 16. Sí, les nostres incorporacions som uns 15 o 16. Anem variant perquè estem oberts a tothom i constantment doncs, va venir gent a provar i tot, però actualment podríem dir que som uns 15 o 16. Quina varietat d'edats teniu? Pues tenim des d'una nena petita que va començar en un maxicosi, que és la neta de l'Anna, fins a, no podem dir-lo per respecte, però tenim dones ja jubilades, o sigui, molt bé. Tenim un ampli abanic, sí, un ventall. De totes les edats. Tenim fins a gent jove, a gent gran. El seu és anar-s'ho a passar bé i ja està. No cal saber música, no cal tenir grans coneixements, perquè tots vam començar per anar-ho a passar bé i aquí estem. Exacte. Molt bé. És cert que la vostra activitat és un reclam per al jovent. Us ho trobeu? Teniu molt jovent que vol entrar al grup? Ara ben bé comencen, sempre hem tingut, però ara comencen a donar-li una mica més de cos a l'adolescència i tenim 2 o 3 adolescents que estan provant-lo i de fet ja porten mesos i les agrada molt. Els instruments, com us ho manegueu això? Perquè no deuen ser econòmics, no? No, a veure, n'hi ha un ventall molt gran de preus, no? Però una cosa que ja està ben bé, que tu ja decideix que t'agrada aquest instrument, ja inverteix una mica més en aquest instrument. A vegades comences per uno de segona mà o uno que te presten, a vegades tenim de sobre en l'associació perquè te la vas heretant, no? D'uns en altres, però quan tu ja realment ja decideixes quin instrument fa més goig, llavors ja inverteixes en ell. Normalment cadascú es paga el seu. Hi ha diferents tamanys, diferents tipus de tambors. Expliquem una mica, soc totalment neòfit al tema. Bueno, principalment tindríem podríem classificar en surdos, que els surdos són el cor de la batucada, són els que marquen el ritme, i després per altra banda tindríem les caixes. Això són els 2 grans grups que conformen una batucada, però després a més tenim altres varietats d'instruments que acaben complementant la batucada, on tindríem el rocker, tindríem la gogó. Què més tindríem aquí? El timbal. El timbal, sí. El repenique. Què és això, el repenique? És com un surdo petitó, però que fa un son molt... Com el que marca més el ritme així com de batucada. És el que a vegades porta el professor o el que porta el cap de colla. Qui tria l'instrument que toca? Cadascú, cada persona és lliure de triar l'instrument que toca dintre del conjunt de batucada? Normalment quan arriba una persona nova, a vegades sembla que dius, bueno, si solo vinc a mirar. No, aquest dia ja la posem en qualsevol instrument i ha d'experimentar, que senten aquest, que experimenten a l'altre, perquè has de provar qual és més adient per tu, que te transmeteix més, no? I llavors comencen le van deixant fins que arriba a dir, mira, a mi m'agrada aquest. Sí, podríem separar entre la gent que ve i té molt clar el que vol perquè ja ha fet batucada o percussió o alguna cosa i diu, no, jo és que vull una caixa, vull un surdo, llavors ja directament o es porta el seu o en té algun, o llavors tenim la gent, com la majoria, que ve perquè li agrada però no en té ni idea i vol provar. Llavors, com comentava abans la Mari Carmen, tenim diferents instruments, algun de cada, una mica per això, perquè la gent pugui provar, pugui veure el que li agrada i avui una classe proves aquest, a la següent aquest, llavors una mica
han vist de tot, poden triar també més què els hi agrada i què no. I també una mica veient les necessitats del grup, de veure si necessitem reforçar més caixes, més surdos, o una mica anem veient sobre la marxa i sobretot que tothom es senti còmode en la posició on està. De fet, com el Nil i nosaltres més de companys de batucada, som polimestres. Llavors, el Nil, per exemple, agafa el rocker, agafa el timbal, agafa el repenique, o sigui, és multi. Està bé. És multi. Llavors n'hi ha molta gent que té molta oïda i té molta facilitat per a interpretar compassos i lo té per la mà. Molt bé. On ensageu? Assagem normalment a l'estiu, a vegades a la llera, al camp de futbol de fora, perquè ja és estiu, es fa de nit més tard i fa més bo, però normalment assagem a l'escenari de l'Ateneu, dijous a 8:45 comencem més o menys. Parlem de la vostra activitat al carrer. Aneu allà on us criden? Sí, normalment no tenim cap problema. Martorelles en truca, Martorelles anem. És caminata, sigui cursa, sigui el que sigui, qualsevol activitat. Que Sant Fos és Sant Fos, qualsevol altre poble, qualsevol bolo que interessa per una ONG, per qualsevol causa, lo fem gratuïtament i sense ànim de lucre. Està clar que això ho feu, com tu dius, gratuïtament i per pura diversió vostra. Sí, exacte. Sí. I de la colla. Molt bé. Ens consta de que feu col·laboracions amb tothom, concretament amb el tema de les entitats, esteu col·laborant amb totes les que us criden, sempre que podeu, evidentment, perquè sempre també hi ha de caber la disponibilitat. Com veieu, aprofitant una mica el que us comento ara, com veieu el tema de la col·laboració entre entitats? Aquest que tu estàs plantejant d'aquesta agrupació d'entitats va molt bé perquè sempre hem tingut aquest problema, entre cometes, de dir, faig un acte i no ve ningú o no ve tanta gent com hauria o esperaven que vendria, no? Perquè a vegades n'hi ha un diumenge que n'hi ha activitats per 4 llocs diferents. Llavors, aquesta agrupació té diverses funcions. Com tu ben saps, perquè primer és una difusió que a vegades no arribes a tothom, però clar, si dones la veu a aquesta associació, a aquesta i a aquesta, aquestes mateixes ja fan la seva difusió en els seus. I per altra banda, tenim que poden fer com un calendari, que seria el futur, que tu ja ben saps, que és el teu projecte, que és fer un calendari a les activitats de tot el poble, més que res per no solapar, que n'hi hagi una caminata i que hi hagi també un concert i que hi hagi també la fira del brocanter o d'entitats. O sigui, estaria molt bé perquè nosaltres som un poble petit que llavors el que fa coses més o menys són els mateixos i llavors costa molt aglutinar molta gent en qualsevol actuació, en qualsevol acte, no? I està molt bé. Això de les associacions per aquests motius són fonamentals. Organització, en definitiva, no? Exacte. Sí, no ens enganyarem, Sant Fos és un poble una mica complicat d'aglutinar la gent i de treure la gent. Llavors, no està de més que les entitats ens unim i puguem treballar entre nosaltres doncs, per poder sumar i poder ser més. I sempre que hi hagi actes on puguem col·laborar, allà estarem nosaltres sempre. Fa uns dies vam tenir, per part d'algunes entitats del poble, una espècie de tallers que van fer a escoles. Concretament ho vam fer a Martorelles, però és una que també està previst fer-lo aquí a Sant Fos. Veieu possibilitat que vosaltres pugueu participar per introduir també la batucada? Sí, ara el Nil ho explicarà millor perquè tenien ara mateix la sol·licitud de fer 2 activitats a les escoles nostres, al Roure i al Joaquín Abril, però clar, sempre tenen un problema d'horaris. L'horari escolar normalment coincideix amb l'horari laboral nostre, però qualsevol horari, qualsevol activitat que coincideixi a la tarda és molt més viable per nosaltres per fer una... Podien considerar com una extraescolar o qualsevol activitat a la tarda, però clar, abans de les 3 és impossible, la majoria treballen.
Clar, i hem tingut durant aquests 5 anys bastantes sol·licituds d'escoles, principalment de Sant Fost, però també de Martorelles, inclús de Santa Maria, d'intentar fer actes pels nens i fer coses, però és el que comenten, és molt complicat perquè amb els horaris dels nens, clar, nosaltres no ens hi dediquem en això, tots tenim la nostra feina, llavors fem estones quan podem, llavors és molt complicat poder compaginar l'horari en el que estan a l'escola amb poder fer un taller. Tot i així hem anat fent coses. I ara, per exemple, pel dia de Carnestoltes estarem a les dues escoles de Sant Fost, tant el Roure com el Joaquim Abril. Estarem participant en una rua de Carnestoltes que fan. No? Sí. I allà estarem. I, de fet, hi ha oberta la possibilitat de poder fer un taller amb ells més endavant, que tot just està per parlar, però bueno, nosaltres estem oberts. L'única complicació, sempre que ens escriuen les escoles, és el tema horaris, d'intentar encaixar-ho. Està clar que és una possibilitat que està viva, eh? Sí. Vale, perfecte. Torno una mica enrere. Abans Nil has comentat, no necessitem ser músics. Explica'ns una mica. Jo sóc una persona que té ritme zero, però m'agradaria entrar a formar part de Tan Fos Batucada. Quin seria el meu periple dintre de Tan Fos? Com començaria això? Sí, bueno, una mica tu i tots, perquè nosaltres dos, per exemple, també teníem ritme zero el dia que vam entrar, o sigui, som conscients de que tothom entra i la majoria de gent, és més, et puc dir que potser tenim 2 o 3 persones que han fet música prèviament, però la resta hem entrat tots tenint 0 coneixements o la música que hagis pogut fer a l'escola quan eres petit. Llavors, una mica, doncs, és entrar, primer veure quina és la teva posició més còmoda, el que comentàvem abans, veure quin instrument t'agrada més, quin et sents més còmode, quin t'és més fàcil, i un cop ja has trobat el teu lloc, diguem-ho així, llavors ja és anar aprenent ritmes i anar intentant seguir el ritme i seguir el grup. Que al cap i a la fi tampoc és complicat perquè no deixen de ser cançons on és aprendre's el ritme de la cançó i un cop ho tens, doncs és anar-los combinant entre si. Parlaves tu abans, Mari Carme, que era un cap de colla, que diguéssim que seria com el director d'orquestra. Exacte. En este cas és el Xavi Rebollo. És impressionant perquè és un noi que té molt ritme a dintre al cap, al cor i al cos sencer, i nos porta molt bé, hem notat un canvi molt interessant des que nos porta i endavant. Heu tingut algun professor al principi, al començar? Sí, al principi sí, com es va fundar i fins que va arribar Xavi, van tenir un professor, sí. Ens indicàvem els ritmes a seguir i això. Sí, era un professor de percussió i la veritat que va anar bé perquè al principi vam estar aprenent molt pel que comentàvem, de que molta gent teníem 0 idea de música, llavors vam estar molt aprenent, doncs sobretot ens ensenyava no només a aprendre el ritme que has de fer, sinó saber escoltar a l'equip, perquè és molt important, perquè tu pots anar fent el que tu et sembla, però si no escoltes els altres no saps si vas bé o no. I és molt important aprendre, sobretot, a escoltar i a col·laborar amb l'equip, i això ho vam aprendre bastant amb el Pau, que era el profe amb el que vam començar. Ara diguéssim que ja sou autosuficients, no?, en aquest sentit? Sí. Molt bé, perfecte. Sí, bueno, a veure, el Xavi nos porta, però sí. Teniu pressupost? Teniu subvenció? Bueno, amb els anys hem anat millorant. Actualment tenim una subvenció d'Ajuntament per participar a les activitats que s'organitzen al poble. Gràcies a això podem sobreviure bastant en el nostre dia a dia, perquè tenim forces despeses, sobretot amb els actes que organitzem, en els quals tenim actes que organitzem cada any, com per exemple el Quinto Solidari que organitzem per Nadal, i llavors per aquesta part ens és bastant beneficiosa la subvenció. També, d'altra banda, tenim una quota significativa dels socis per quan hem de comprar algun instrument de l'associació, doncs pel que comentàvem, per tenir instruments de grup, per si hem de comprar també baquetes que puguin faltar, o també si falten i hem de fer samarretes o algunes coses. Mentre subvenció i l'aportació dels socis anem fent. Mari Carme, Nil, moltes gràcies pel vostre testimoni i per acompanyar-nos en aquest espai de racons dedicat a les entitats de Sant Fost. No perdeu aquesta empenta, aquesta marxa frenètica que contagia, que et fa moure els peus quasi sense voler, que sorprèn, agrada i activa a tothom que us escolta. Moltíssimes gràcies, Miquel, per convidar-nos i Joan
perquè aquesta és una possibilitat també de donar-nos a conèixer. I volia des d'aquí animar a tothom que ens està escoltant a venir a provar, que no tinguin vergonya, que som un grup molt obert, i també ara volia recordar al Nil que també per apuntar-se, a part de venir a 8:45 a l'Ateneu, podem fer-lo també a través de les xarxes d'Instagram i ara fent un recordatori. Sí, com deia Mari Carmen, ens podeu trobar els dijous a l'Ateneu a partir d'8:45. Si no, també ens podeu trobar per xarxes socials, Tan Fos Batucada, i esteu tots més que benvinguts. Per altra part, també agrair-vos la feina que feu i llançar un missatge a totes les entitats de Sant Fos. Moltes gràcies per seguir fent poble i seguir sumant. Moltíssimes gràcies. Bona tarda. Que sonin els tambors. I fins aviat.